Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui us porto la meva predicció sobre els enfrontaments de la Champions que s'han sabut tot just fa unes hores. Dues coses, no feu gaire cas a la meva cara i al meu pentinat, m'acabo de dutxar, encara s'han de secar els cabells, d'aquí una estona me n'he d'anar pitant. I segona cosa, si encara no esteu subscrits i us agrada el contingut que faig tant a YouTube com a Twitch sobre futbol i FIFA, subscriu-te, i si ja estàs subscrit, sobretot també repassa que tinguis la campaneta activada. I ja està, comencem. El vídeo d'avui consistirà en fer uns percentatges sobre els enfrontaments, vale? Us poso un exemple. El primer partit és aquest Borussia Mönchengladbach-Manchester City. Doncs jo crec que el Gladbach té un 30% de possibilitats de passar i el City un 70%. Però per no fer un vídeo tan curtet només dient aquests percentatges, em mullaré i diré dos resultats possibles. Si es compleix aquest 30% de possibilitats i guanya el Gladbach, jo crec que serà un resultat molt just, molt ajustat, vull dir, potser un 2-2 i que passarà el Gladbach per la diferència de gols aquests que compten doble quan marques sobre la casa, bla bla bla. En canvi, si guanya el Manchester City, aquest 70%, jo crec que un possible resultat pot ser, per exemple, un 4-1. El resultat global, de tota l'eliminatòria. No sé si això vol dir un 3-0 i després un 1-1 o un 2-0 i un 2-1. El resultat global crec que pot ser aquest 4-1 a favor del Manchester City. I per què vull fer això? Doncs, el que us dic, no fer un vídeo tan curt i perquè després, quan s'hagin jugat totes aquestes eliminatòries d'aquí uns mesos, serà divertit fer un reaccionant i veure quins percentatges vaig encertar, és a dir, quin equip va passar i ho vaig encertar, i després, a més, això seria un puntet, si encerto el resultat, doncs tindria un puntet extra, i per tant serà un examen divertit de puntuar, d'acord? I llavors, us acabo de posar aquest exemple del City Gladbach, i crec que ja s'ha entès la dinàmica, així que ja podem començar amb els següents equips. La següent eliminatòria és la de l'equip italià de la Lazio contra els bavaresos del Bayern de Munic. Crec que la Lazio ho té bastant pelut, i per tant crec que els donaré un 20%, i el Bayern tot un 80%. Si passa el Bayern, crec que pot trepitjar bastant el quadre italià. És cert que Immobile ho fa molt bé a la lliga italiana, ve de ser el Pichichi, bla bla bla, però el Bayern ens ha demostrat que està a un altre nivell actualment i per tant crec que el Bayern pot passar amb un resultat bastant escandalós, perfectament amb un 5-1 global. No crec que faci la maneta en un partit, però sí que un 3-1 i un 2-0 amb molta solvència pot donar-se perfectament. 5-1 global a favor del Bayern. I si aquest 20% a favor de la Lazio s'acaba confirmant, doncs la Lazio crec que passarà amb un 3-2. Crec que el Bayern no deixarà la porteria a zero. És impensable que el Bayern en doble partits amb Lewandowski no faci cap gol, però pot ser que Immobile estigui inspirat i foti un doblet i pam! Els italians siguin molt solvents en defensa, però és que realment jo aposto més cap al 5-1 que cap a aquest 3-2, sincerament. Molt bé, tercer enfrontament. Tenim el primer equip espanyol, l'Atlètic de Madrid, que s'enfronta al Chelsea. És de les eliminatòries que veig més igualades. Estic gairebé per posar un 50-50, perquè l'Atlètic de Madrid se suposa que més equip que el Chelsea, tot i que el Chelsea ha fet uns fitxatges de FIFA al·lucinants, amb Timo Werner, Havertz i tota aquesta gent que ha vingut aquest any. Thiago Silva, molta solidesa i experiència al darrere, tal. Però al final l'Atlètic de Madrid és bastant bèstia competitiva, encara que estigui malament. Per tant, potser acabo posant 55% a favor de l'Atlètic de Madrid, 45% a favor del Chelsea. És de les eliminatòries que veig més obertes. Si passa l'Atlètic de Madrid, que són bastant amants de l'unocerismo, jo crec que juguen primer a casa seva. Per tant, crec que aniran a fer un gol i poden passar perfectament guanyant 1-0 i després s'aniran allà a defensar-se, però també necessitaran un gol. Per tant, crec que el resultat global pot ser un 2-1 a favor de l'Atlètic de Madrid. Si pel contrari es confirma aquest 45% i passa el Chelsea, crec que el resultat també serà similar, un 1-2, direm. Quarta eliminatòria i de les que a priori sembla més desigualada, la del Leipzig contra el Liverpool. Llavors, 30-70, 30% a favor del Leipzig, 70% a favor del Liverpool. És molt difícil que passi el Leipzig, crec que el Liverpool pot guanyar perfectament amb un 4-0 global. És que, de fet, crec que pot fotre un 4-0 global, perquè el Leipzig ha perdut a Werner a l'atac que s'ha anat al Chelsea, tot i que m'encanta Savitzer, és un dels equips en qui m'he passat més bé jugant al FIFA quan vaig fer temporades online. El Leipzig mola moltíssim, amb Mukiele, evidentment Upamecano i tots aquests, i Gulaxi és el millor porter del FIFA 20, de veritat. Però bueno, com que això no és el FIFA sinó que és la realitat, i Gulaxi de vegades canta una miqueta a la realitat, crec que... Bueno, i Upamecano també tothom diu que és el central del futur, però encara ha de madurar algunes coses, En fi, crec que el Liverpool és molt favorit, ja us he dit aquest 4-0, si passa el Leipzig serà per un resultat molt ajustat. Al Liverpool no li sortiran bé les coses i perdrà per la mínima, jo crec que un 2-1 global.
Cinquè enfrontament, Porto-Juventus. Crec que aquí Cristiano Ronaldo és una bèstia competitiva i per tant el Porto té molt difícil. Aquí me la jugaré i diré 10% a favor del Porto, 90% a favor del Juventus. No és la millor Juventus dels últims anys, però tot i que el Porto té jugadors com Otavio que ho estan fent bé i tal, tampoc miro gaire futbol, però sí que vaig llegint coses, i sé que Otavio ho està fent bé, però no em sé gaires més noms, vale? Jo recordo el Porto de Quaresma i de Mourinho. El Porto d'Otavio no fa la mateixa por que la Juventus de Cristiano. I no és la millor Juventus, però sí que crec que coneixen molt bé aquesta competició, se'ls està resistint des de fa molts anys, Cristiano tampoc té tants anys endavant, i després de guanyar el Barça de la manera que ho han fet, tenen molta moral. 3 gols del Bicho en aquests 2 partits i passa la Juventus 5-1. Crec que és un resultat possible. Si passa el Porto, potser són la sorpresa i guanyen 3-1, però ho dubto molt. I finalment arriba l'eliminatòria d'aquest equip d'aquí, el Barça. Barça contra Paris Saint-Germain. Uau, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do el retorn de Neymar al Camp Nou. Els fills de puta de Twitter del Barça han posat el vídeo de l'última vegada que el PSG va venir va passar això. Cabrons, o sigui, ara vindran però passarà tot el contrari. Veig molt difícil repetir el 6-1 per no dir impossible, jaja. Veig molt difícil guanyar 2-1 per no dir impossible, jaja. El Barça semblava que la Lliga l'estava tirant abans del desembre, com feia el Madrid abans, i que s'està concentrant en la Champions, com feia el Madrid abans. Portant 15 de 15 punts, semblava invencibles. Ve la Juventus i en 2 jugades ens ho desmunta. Som molt febles i el PSG, tot i que ara s'ha lesionat Neymar, sembla que estarà recuperat quan toquin jugar a les eliminatòries. És cert que també serà cap al febrer, que és quan hi ha l'aniversari de sa germana i mai se'l perd, però si no hi hagués Neymar, tot i que a mi Mbappé em sembla una mica sobrevalorat, que encara no ha demostrat tant com la gent es pensa, crec que el PSG ara mateix és favorit perquè està sent molt més equip que el Barça. El Barça està tenint molts problemes d'identitat. Aquest 4-2-3-1 té algunes coses bones, em costa dir quines, però no acaba d'encaixar bé les peces encara a Koeman, li hem de donar temps i totes aquestes coses, però no m'agrada com està gestionant el fet que sempre ataqui els jugadors. Aquestes últimes declaracions sobre Riqui Puig i Alier és un infiltrado, i el fet que sempre envia a Pedri, que té 17 anys, o qualsevol del planter quan perdem a parlar en lloc d'un capità com podria ser Busquets, no m'agrada com està gestionant el vestidor. Pensava que podia fer un equip sòlid i guanyar jugant malament, i no està sent el cas. Llavors, crec que el Barça té un 40% tot i així de possibilitats de passar i el PSG un 60%. Si el Barça passa, pot ser que el PSG s'arrugui com li ha passat altres vegades i que el Barça passi guanyant 4-2, perquè crec que podem fer 2 gols a cada lloc, o 3 al Camp Nou i 1 allà, i que allà potser perdem, de fet. Pot ser que aquí guanyem 4-1 o allà perdem, no sé. 4-2 ho veig bé, si el Barça passa, que em sembla molt difícil. 4-2 a favor del Barça amb aquest 40% de possibilitats i el PSG té un 60% de possibilitats d'humiliar-nos i crec que l'humiliació podria ser considerable. Direm 3-0 perquè potser el Barça és incapaç de marcar. Luis Suárez no marcava fora de casa a la Champions, però el Barça actualment no sé què pot fer fora de casa a la Champions. Per tant, si passa el PSG pot ser 3-0 i diré 3-1, no, 3-1, perdó. El PSG passa per 3-1. Pot ser que aquí el Camp Nou no marquin i que aquí marquem nosaltres, però que allà el PSG ens hagi guanyat 2-0 i quedem eliminats. Crec que podria passar això. I després, ara, l'últim equip espanyol, Sevilla contra el Borussia Dortmund. Molta gent dona per favorit al Sevilla. És cert que està jugant molt bé l'equip de Lopetegui, que venen de ser campions a l'Europa League, però hi ha un salt qualitatiu considerable. I és cert que el Dortmund ve de perdre per 5 gols l'últim partit, però són molt bon equip. Crec que també és de les eliminatòries més igualades. L'Aleix, que suposo que deixarà per aquí el seu comentari quan faci les seves prediccions. Vull que tots vosaltres feu les vostres prediccions per aquí. Si no us atreviu a posar resultats, si més no percentatges, crec que l'Aleix em matarà per dir que el Sevilla té un 50% de possibilitats i el Dortmund un altre 50%. Si el Sevilla passa, pot ser que el Dortmund faci un ridícul estrepitós en un partit i després ja no pugui remuntar i que el Sevilla passi per 3-1 o alguna cosa així. Tampoc serà una maneta, I si el Dortmund passa, pot ser que el Dortmund aconsegueixi ser molt superior i passi per 4-2 també, alguna cosa així. Crec que seran partits amb gols. El Sevilla no té gaire gol, i en canvi el Dortmund crec que sí que té bastanta pólvora. Si Haaland arriba en marxa, després de la lesió, crec que aquest 4-2 és gairebé generós, perquè Haaland pot ser que faci 3 gols per partit, és que és una bèstia. No comptava tant amb el factor Haaland si arriba ben recuperat, Potser el Dortmund és més favorit. 45% a favor del Sevilla, 55% a favor del Dortmund és la meva aposta final. 45% que passa al Sevilla, canvio el meu resultat, no té gaire gol, no passaria 3-1, passaria 2-1,
però ho veig molt difícil perquè Haaland segur que marca, per tant 55% a favor del Borussia Dortmund i Haaland que fa perfectament un doblet en un partit i un altre gol a l'altre. Aquí sí que mantinc els 4 gols, però el Sevilla només en fa un, 4-1. Ho deixo així, vale? I l'últim partit que falta és l'Atalanta-Real Madrid. L'any passat l'equip de Gasperini era molt divertit de veure. Papu Gómez ho feia molt bé, Zapata, Muriel, tots aquests jugadors estan marcant per sobre les seves possibilitats, però al final el Madrid és el Madrid i el Madrid sembla que no està jugant bé, de cop i volta et guanya contra el Mönchengladbach fent el millor partit de la temporada quan el Gladbach ho tenia tot de cara. Crec que el Madrid és molt superior, crec que és un 80% superior, sí, té un 80% de possibilitats de passar i l'Atalanta un 20%. És cert que no és el millor Madrid i totes aquestes coses, però són unes bèsties competitives també de la Champions. Crec que poden fer un molt bon partit i després arrossegar-se una miqueta, i si aquest bon partit els ha donat cert marge, poden fins i tot perdre la tornada i que si cal ja regalaran un penalti als minuts finals perquè acabin de certificar la seva victòria. Per tant, 80% a favor del Madrid, ho veig bastant clar. Guanya el Madrid per un global de 3-1 i si guanya l'Atalanta, crec que el Madrid sí que haurà fet 2 gols, perquè 2 gols els veig segurs, però vol dir que l'Atalanta n'ha fet més i per tant poden quedar 4-2, que el Madrid tingui molts desajustos defensius, que els estan tenint, sobretot quan no juga Ramos, i que l'Atalanta doni la sorpresa. Només 20% de possibilitats, però poden guanyar en un global de 4-2, si guanya el Madrid sí que crec que serà un 3-1. El vídeo s'acaba aquí, llegiré els vostres comentaris amb les vostres prediccions i quan s'hagin jugat tots aquests partits farem un reaccionant per veure quina nota trec a l'examen, un puntet per encert de quin equip passa i un puntet extra per resultat global encertat, i després d'aquest examen, en aquest proper vídeo també el que farem serà fer les noves prediccions quan sapiguem el sorteig de les següents eliminatòries, que després ja és sorteig tancat. Ja veurem quins emparellaments possibles hi ha per les semifinals i per la final. Per tant, prepararem una segona part d'aquest repte i quan s'acabi aquesta edició de la Champions riurem veient qui ha humiliat el Barça i qui l'acaba guanyant i quants punts hem fet també en aquesta mena d'examen. I això és tot per avui. Fins la propera. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena.